Aneu a posar cap aquí? Vingues. A motiu de les festes d'Horta, aquí el nostre amic Alfons us ha organitzat aquesta quedada de country. Em sembla que és el segon any. Sí, el segon any, sí. Correcte. És el segon any. I bueno, i estem fent l'experiència, a veure si aquí a Horta s'animen a ballar una mica de country. Suposo que el senyor Porroi us vol dir algunes paraules. Hola, bona nit. Bueno, en principi avui hem vingut... Bona nit. Hem vingut dos grups diferents. Un són els Maverick.cat, que són... Som nosaltres. Maverick.cat, que és un grup que aglutina diversos grups petits per fer-nos grans, eh? Per fer-nos grans. I ara també ha vingut el grup de les Chirigirls. Amb boi. Es diuen Chirigirls amb boi, perquè només tenen un boi. Vale? O sigui que... Bueno, i ara començarem... Farem dos balls d'exhibició, un cada grup. I després us explicarem un ball perquè aprengueu a ballar una miqueta. Vale? Comença el seu grup i ara us dirà què és el que van a ballar. Bueno, començarem amb els Maverick.cat, que pugin aquí dalt. Maverick.cat, tots, un aplaudiment per ells. Raimon, que estàs esperant, tu? Caga un bloc, que penses que no et veig, o què? És que el Raimon és molt peculiar, ja ho veureu. És una mica peculiar. Primer ballarem el 1929. I al davant es posarà el Fèlix, la Maria Jesús i jo. I estaria bé que us fiquéssiu els verds a darrere de la Maria Jesús i els vermells a darrere meu i els negres a darrere d'ells. Ah, exacte. Sí. No, ponte más palante. Tú en medio. Ahí, exacto. Molt bé, començarem amb una cançó 1929. D'acord? I quan... Vaig a deixar el micro, eh? Espereu que vagi al lloc. I començarem. Vale. Ja! I know how to use it. I think it's about time I go put it on. I got my last paycheck. Baby, let's burn through it. Don't want to slow down till it's good and gone on. Things are shaking. Those headlines, baby, let's be right while it all goes wrong. The trouble is knocking, but we're gonna be just fine. Let the world keep crashing around us all night. Yeah.
Ja podeu baixar, que ara es pugen els xiris. De dretes, ara piquem, patada i ens agafem de l'esquerra. Piquem, patada i ens agafem de la dreta. Piquem, patada i ens agafem de l'esquerra i stop! Top! Top, és que ja estava perdent l'aire i tenia que... Vam fer quatre vegades això, no? Doncs pues ara donarem en quatre xa-xa-xas, el xa-xa-xa, el que més i el que menys, haurà ballat. No m'estic apretant res, és el d'això, és el micro. Tenim que fer en quatre xa-xa-xas, ens tenim que donar una volta, tots dos sobre el nostre eix. Comencem. I un, i dos, tres, i quatre, cinc, i sis, i ens tenim que quedar igual. Ens han quedat igual? Sí? Sí? Els de la rotllana del mig o els de la rotllana de fora, aneu més cap en fora els de la rotllana de fora. Perquè a l'hora de canviar de parella, a l'hora de canviar de parella us equivocareu. Vale? Vinga, ho fem tot fins aquí? Vinga, comencem. I piquem, patada i ens canviem de mà. Piquem, patada i ens canviem de mà. Piquem, patada i ens canviem de mà. Piquem, patada i ens canviem. I la volta. Un, dos, tres i quatre. I estem igual, a que sí? Sí. Bien! Ara, què tenim que fer? Jo no puc. Jo no puc. Hombre, que vale por muchas, eh? No, no, jo no puedo. Tal i com esteu, tal i com esteu, ens tenim que deixar de l'anar de les mans. Lo siento, Araceli. Ens tenim que deixar anar de les mans. I ara tenim que fer quatre... Heu anat a escola, no, tots? Sabem comptar fins a quatre, no? Ara tots dieu que sí, però després ja veurem. Vale? Pues ara tenim que anar cap endavant. Els que estan així tenen que anar cap allà. I els que estan així cap allà. I tenen que anar a buscar a la quarta parella. Vale? Vinga, va. Teniu que comptar. Comptem fins a quatre. Comencem. I un, dos, tres i quatre. I ens agafem. Bien, bien. Sembla que va bé. Sembla que va bé. Molt bé. Un aplaudiment per tota aquesta gent. El del bar. I tots. Molt bé, molt bé. Animeu-los, els que, sobretot els que esteu assentats, que no teniu ganes de ballar. Els animeu. El ball ja s'ha acabat i aquí torna a començar, eh? Vale? Vinga, ven, Araceli. Era Araceli, no? Vale. Vinga, un altre cop, comencem. I piquem, patada i ens agafem la dreta. Piquem, patada i ens agafem l'esquerra. Piquem, patada i ens agafem la dreta. Patada i ens agafem l'esquerra. I un, volta, volta. I ara anem a buscar la quarta. I un, dos, tres i quatre. I piquem, patada i un, dos, tres. Piquem, patada i ens agafem l'esquerra. Piquem, patada i ens agafem la dreta. Patada i ens agafem l'esquerra. I un, dos, volta. Ara cap al quart. I un, dos, tres i quatre. Piquem, patada i xa-xa-xa. Piquem, patada i xa-xa-xa. Vinga, xa-xa-xa. Piquem, patada i xa-xa-xa. Un, volta, volta i volta. I agafem. I un, dos, tres i stop! Stop! Com ha anat? O sea, los que bailáis fatal y los de otros bien. Eso no puede ser. Eso no puede ser. ¿Para qué os traigo? Bueno, però vosaltres ja sabeu com va això. Vosaltres ja sabeu com va. Vale? Vinga, agafeu-se de les mans. Es teniu que moure tots, eh? Sí. Sí, a les quatre sí. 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 Es mouen tots. Uns es mouen amb les agulles del rellotge i els altres contra les agulles del rellotge. És que aquest m'estan dient això perquè aquest ball es balla de dues maneres. O cada quatre o cada dos. I cada dos els d'admís no es mouen, però nosaltres ens movem tots. Eh? Cada quatre es movem tots. Vinga, agafa't amb l'Alameda. Eh? Sí, a la quarta sin contar la que dejas. Exacto, sí señor. Sabemos contar, coño. Vinga. Nosaltres anirem a ballar baix. Vale? Com que no tinc micro inalàmbric... No, espera, jo donaré l'inici, eh? Sí, canto aquí. Ara sí que canto jo. Va, música! Sí, per això poso la música, ja canto jo.
Vinga, eh? But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I'd been forgotten, I Joe. I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Ara, ara, ara. Vinga, va, comencem. 7 i 8. No, encara no, encara no, encara no, encara no. Ara sí, bé, comencem. Piquem patada, xa-xa-xa. Piquem patada, xa-xa-xa. Piquem patada, xa-xa-xa. La volta. Volta, volta, volta. A la quarta. I un, dos, tres. I quatre, comencem, piquem patada i un, dos, tres, piquem patada i un, dos, tres, patada i un, dos, tres, piquem la volta, dos, volta i volta al quarta, i un, dos, tres i quatre. Piquem patada, volta, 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 volta i volta, vinga, i un, dos, tres i quatre, piquem patada i un, dos, tres, piquem patada i un, dos, tres, piquem patada i... La volta, la volta! I un, dos, tres, quatre, ara el quart! Un, dos, tres i quatre, piquem patada i un, dos, tres, piquem patada i un, dos, tres. Dos, tres i quatre. Però corre, Ángeles, cony! Patada i un, dos, tres. Piquem patada i un, dos, tres. Piquem patada i un... Volta! Volta! Vinga, quatre. Corre, Ángeles! Cuatro. No te quedes parada. Que si no haces cola detrás. Volta, volta, volta i volta. Vinga! ¡Corre! ¡Corre! ¡Que corra, coño, Ángeles! Piquem patada i un, dos, tres, piquem patada i un, dos, tres, piquem patada i un, dos, tres, piquem patada i... Volta, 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 volta i volta. I un, dos, tres i quatre. Piquem patada i un, dos, tres, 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 pam, pam. Volta, volta, volta i volta. I un, dos, tres i quatre. Piquem patada. Piquem patada, piquem patada. Volta i volta. I un, dos, tres i quatre. Piquem patada, piquem patada, piquem patada, piquem patada. Volta, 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 volta. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Volta i volta. I un, dos, tres i quatre. Piquem patada, piquem patada, piquem patada, piquem patada. I've been Cotton Eye Joe. I've been married a long time ago. I un, dos, tres, where did you come from, Cotton Eye Joe? Ei, no, no deixeu la parella! No deixeu la parella!